Doble jornada a la Lliga Iberdrola d'hoquei herba. Divendres no va ser un dia rodó per als equips terrassencs, ja que només el Club Egara es va emportar la victòria en derrotar 3-0 la Reial Societat. Berta Bonastre i Carola Salvatella, per partida doble, van ser les golejadores. Aquest diumenge, però, l'equip d'Albert Massaguer ha caigut per 2-0 al camp del líder, el Club de Campo. Ha faltat una jornada per acabar la primera volta. Les ratllades són sisenes, amb 11 punts, i estan classificades per a la Copa de la Reina. També ho està el Club Deportiu Terrassa, quart amb 14 punts, després d'empatar divendres a 2 amb el Polo i guanyar aquest diumenge el Cué, el Sardinero, per 1-3. Contra les barcelonines, l'equip de les Pedritxes va remuntar dos cops un marcador en contra, en uns últims 8 minuts vibrants i en els quals es van transformar 3 penals. Clara i Cart van neutralitzar el gol inicial de les visitants. Chantal Giné va col·locar l'1-2, però de nou Icart va salvar un punt per al seu equip. L'Atlètic, per la seva banda, ha sumat dues derrotes en caure per 1-5 amb el Complutense i per 5-3 amb la Reial Societat. Les de Can Sales, setenes amb 7 punts, estan classificades momentàniament per a la Copa.